El fet d'apostar per la tecnologia ja implica un canvi a nivell de treball, a nivell de programació, a nivell de convivència amb uns nous espais virtuals que són els que tenim ara mateix. Per una altra banda, estem oberts a conviure amb l'ús responsable de diferents tecnologies. Podem parlar del portàtil que cada alumne té i porta a classe i també de tot el que és el significat la tecnologia mòbil. D'entrada, tenir un portàtil a sobre la taula. Això ja és un fet molt important que implica molts canvis. Des de canvis d'aula tradicional, que pot ser-hi, a canvis en grup, a compartir, etc. Això ja és un fet que va unir també a una wifi molt potent. Llavors, això ja implica una nova mentalitat. I també una altra condició important, i és que el professorat no li queda més remei que adaptar-se, sobreviure i sobretot saber una mica més, que llavors és un repte que li obliga a estar en una formació constant i estar atent tant a el que passa, per exemple, a les noves pràctiques educatives, etc, etc. I la repercussió que té tot això és que canvia la forma en què l'alumnat veu la tecnologia i canvia la forma en què l'alumnat veu el fet d'aprendre. Nosaltres des de fa, ni se sap els anys que fa, no utilitzem paper amb les famílies. La comunicació amb les famílies sempre, parlo de millor fa 10 anys, ha estat amb correu electrònic, no gastem paper en aquest tema. No? Llavors, clar, això provoca pues, evolucions. I l'evolució nostra és que les famílies, com passen a les universitats, etc., pues, treballem en diferents plataformes, aquestes plataformes les famílies tenen accés. Jo crec que és molt important la tecnologia, un factor que a vegades no es parla, i és la formació en el món digital que un centre com aquest pot crear en les famílies. Les famílies s'impliquen en el fet digital. Aquest institut fa 5 anys vam apostar pels mòbils sí. Mòbils sí amb la responsabilitat de cada alumne i amb una norma molt important i única, el sentit comú. Nosaltres la tecnologia mòbil la afavorim en les aules, però també hem de dir que la tecnologia mòbil no ens crea cap problema, perquè cada alumne té un portàtil. Al tenir un ordinador, el fet d'utilització del mòbil és relatiu, perquè avui en dia totes són dades, la veu no és, i el WhatsApp fins i tot també poden tenir un ordinador. Per tant, el telèfon mòbil no ens crea cap tipus de problema, perquè considerem que el que no podem fer és educar a les futures generacions des de la prohibició. Hem d'educar des de la responsabilitat, i molt sovint qui no dona bon exemple és el món adult, el món adolescent. Quan tu crees unes condicions favorables a la tecnologia, una complicitat, que és molt important la complicitat i la flexibilitat també del professorado, i quan has introduït la tecnologia des de fa tants anys, la tecnologia és la teva aliada, la tecnologia no és una enemiga, al contrari.